El meu ritual és, sobretot, si puc anar al lloc on he tingut la idea, és a dir, si hi ha un lloc, no?, on ambientar-la, un escenari, sempre hi vaig. I a partir d'aquí agafar una pedra, agafar qualsevol cosa que em lligui a aquest lloc, després buscar una música que em faci entrar a l'època, al lloc, i després buscar un perfum que és el que es manté durant tota la novel·la, no? Llavors jo, quan estic a casa, que no puc estar en aquest lloc escrivint, malauradament, doncs el que faig és tindre aquests objectes que em lliguen a l'indret, escoltar la música i olorar el perfum i ja entro de ple a la història. Cada novel·la que he escrit té una música i té un perfum. O sigui, és tot com una cosa que va conjunta, no? No, sense adonar-me'n, mentre estic buscant informació, perquè sempre hi ha algun fet real o alguna cosa que em vincula a la història real, doncs apareix una música i aquella música és la que ja em lliga a la novel·la tota l'estona, durant tot el temps que trigo a... Fins i tot em faig una carpeta de música i si és una novel·la que la deixo durant 3 mesos, quan hi torno, doncs torno a aquella carpeta de música i torno a enganxar-me amb la música que estava escoltant al principi. Però va tot com lligat, eh? Van apareixent idees, van apareixent personatges, apareix la música, el perfum, i tot es va com formulant màgicament, no? Com si estiguessin esperant-se els uns als altres.